Això és Catalunya fa dissabte, un programa de Ramon Serra, activista i periodista jubilat, però no retirat. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte. Hostes vingueren que de casa ens tragueren. Benvinguts un cop més al programa Catalunya fa dissabte. És el programa número 3 corresponent al mes de novembre. He deixat passar uns dies, fer-ho gairebé al final de mes, perquè volia examinar una mica les conseqüències del partit entre Catalunya i Palestina, que Catalunya va guanyar 2-1, però aquest no és el motiu d'aquest podcast. Són totes les conseqüències polítiques d'aquest partit que representa un cop més l'alienació del nostre poble. Jugar un partit Catalunya-Palestina demostra fins a quin punt hem perdut la nostra consciència nacional. Recordem que quan es va proclamar l'1 d'octubre, Israel hagués estat un dels pocs països que ens hagués reconegut i ajudat amb diners des del primer moment, mentre que Palestina, el Frente Nacional o Espanyol Palestino, que no sé com es diu, de seguida va dir que feia costat a la unitat d'Espanya. Aleshores jo em pregunto, ens hem begut l'enteniment? Com es pot anar a favor d'un país que ens és contrari? I en canvi el que ens és aliat resulta que no. Doncs jo penso que la solució, o simplement el que passa és bastant senzill. És que Catalunya ha perdut ja el seu nord, pràcticament està en mans de ments colonitzades, a ments d'espanyoles i a mans de ments d'esquerra de Salou. Sí, perquè aquesta fòbia a Israel no és perquè sí, és perquè Israel és aliada dels Estats Units i aleshores tot el que sigui dels Estats Units, per aquesta esquerra europea, doncs s'hi ha d'anar en contra. I ara, per tant, s'ha d'anar en contra a Israel, passi el que passi. El que passa és que si Catalunya tingués consciència de la seva realitat, doncs hauria d'anar a favor d'Israel, dic jo. És veritat o no? Però bé, doncs com dic jo, la situació és la que tenim i la nostra consciència nacional doncs, és ben poca, per no dir pràcticament nul·la, a mans de tota aquesta gent forastera o gent d'aquí que està completament colonitzada. Parlant doncs, del partit aquest, ja hem de veure d'entrada que tota aquesta gent que l'organitzava per part de Palestina eren uns arreplegats. Sí, ho he dit això. Només cal fixar-se en els cartells. En van fer 2. Bé, jo ho meto pel que fa a Euskadi, que també Palestina va jugar amb Euskadi uns quants dies abans. Pel que feia referència aquí, era en castellà, naturalment, ple de faltes. Deien Estadio Luis Companys, sense la S. Després, Equipo Catalán, sense accent, versus Palestina. I qui era aquest equip català? El Barça? El Sant Andreu? El Taradell? El Goitellops? Home, doncs potser hi havíem d'haver parat una mica d'atenció, no? A més, de fons, hi havia la bandera espanyola, per acabar-ho d'adobar. Tot molt correcte, oi? Algú els devia avisar i van intentar corregir amb un nou cartell i van posar així Lluís Companys amb la S final i llavors nosaltres ja érem selecció catalana. I hem pujat de categoria contra Palestina. I per què no a Catalunya? Ui, Déu-nos en guard! A on és Catalunya, tu? En canvi, Palestina sí, quan també podria ser selecció catalana, selecció palestina. Em sembla a mi, no? I per acabar-ho d'adobar, l'única cosa... sí, aquí van fer una bandera catalana, però amb les barres horitzontals. I per acabar-ho d'adobar, la cosa que a mi em va fer gràcia és que posàvem hora, 6:45, hora de Madrid. Dic, just a la fusta. Ara sí que ho hem endevinat això, perquè esclar, aquí sempre anem a l'hora de Madrid. Qui ho dubta que anem a l'hora de Madrid? I ara que ens volen fer a l'AVE que en 2 hores arribarem de Barcelona a Madrid, oi? En menys temps, pràcticament, que de Barcelona a Vic. I em fa gràcia això de selecció, perquè la selecció que havia més gent variada era justament de Palestina, perquè allà, i de Gaza, perquè allà no s'hi juga cap campionat, els jugadors eren de fora, alguns vivien en altres països, ja eren de segona generació, i un d'aquests jugadors doncs, vivia a Palestina. Algú pensa que algun jugador d'Israel
podria jugar a Palestina, això és impensable, no? Doncs home, potser que si pensem una mica, perquè està bé que a Israel han set brutals i tot això, però en teoria encara tenen una mica de cosa occidental, no? De certs valors. Però, en fi, ara a mi això no és el que em preocupa, sinó aquesta situació de Catalunya, no? D'altra banda, hem de recordar que a Palestina, els palestins no es volen cap dels veïns. Per alguna cosa serà, no? Recordem que al segle passat, als anys 70, van voler fer un cop d'estat a Jordània, Jordània els va sufocar i en va matar 15.000. Fa uns anys, quan l'Iraq va invadir Kuwait, després Kuwait va sobreposar-se i van expulsar 300.000 palestins, que es diu aviat, no? Ara Egipte tanca les fronteres, també Jordània. I nosaltres ens hem d'obrir de cama. Això sí que és ser corrut i pagar el beure. Ho tinc molt clar, no? D'altra banda, ens hem d'explicar a on van anar aquests diners d'aquest partit. Diuen que era per reconstruir Gaza. Reconstruir què? A veure, amb bombes, amb fusells, amb trabucs, o potser amb aliments, torrons Vicenç, aigua del Montseny, pa integral, amb sal o sense. Home, ens agradaria saber, no? Què és el que passa, què és el que fa aquests diners. I a més ja ho sabeu, Federació Catalana, si voleu fer bons diners, una bona taquilla, feu partits contra el Perú, Colòmbia, bueno, pràcticament qualsevol equip estranger fareu diners perquè la majoria de gent ja és forastera, com en aquest partit, la majoria de gent era Palestina, o a favor de Palestina. Esclar que hi havia aquí doncs, aquesta espècie de solidaritat, però hi van anar més de 30.000 persones. I és que ara mateix Palestina és el cor de Catalunya. La cosa més important d'aquest país no és l'habitatge, no és la llengua, no és la seguretat pública, no és que els joves no tenen treball. No. Nosaltres hem de ser solidaris amb Palestina i això va a missa de totes a totes, no? I el bo del cas és que també doncs, ha volgut treure al cap això de Catalunya una nació, una selecció. Us en recordeu d'això que feia anys? I hi va haver doncs, una fotografia amb tots els polítics baixant les escales del Parlament. Ara es reivindicava les seleccions catalanes oficials, cosa que ha estat parat des de fa molt temps. I ha estat parat del tot per la inèrcia d'aquí, perquè amb la llei de l'esport en mà es permet alguna petita escletxa, com han aprofitat els bascos per independitzar-se d'Espanya la modalitat de pilota basca i en de surf. Pilota basca juga contra Espanya i no ha passat absolutament res. I aquí a Catalunya hi ha dos esports principalment que podíem aprofitar aquesta escletxa, que diuen els que poden ser independents, els que tenen un gran arrelament a la terra i els que tenien federacions que eren internacionals abans que les espanyoles. Els d'arrelament és el que patins, patinatge. Tots recordem els grans esforços que s'havien fet perquè tinguéssim una federació internacional. Espanya ens ho va boicotejar i sembla que això ja ha desaparegut i ningú en parla. I el segon esport doncs, seria el rugbi, perquè el rugbi, recordem que la Federació Catalana es va fundar molts anys abans que l'espanyola, va ser reconeguda internacionalment abans que l'espanyola i al temps del Franco doncs, la van fer desaparèixer. Aleshores, per què no es lluita per aquí? Per què no s'aprofita aquests petits avantatges? Els socialistes diuen que hem de promocionar internacionalment l'esport, no donar-nos un guard, això de l'oficialitat. Ara l'esquerra, doncs, quan es mor el combregaren, sembla que vol treure el cap. O sigui que ja veieu que fins i tot les coses que tenim doncs no es poden aprofitar, no? I en aquest sentit, doncs la gent que van votar en contra, doncs un d'ells era l'Aliança Catalana, no? Van votar en contra d'aquest partit. Per què? Home, perquè és vergonyós que Catalunya hagi de jugar contra un dels enemics més grans que tenim. Doncs, com ja us he dit, com ja veieu com estan aquestes coses, i pel que sembla, doncs no serà pas possible esmenar aquesta situació. Jo em demano a tots aquests revolucionaris que van anar a aquesta flotilla, per què no van a Nigèria, on hi ha milers de morts cristians? Per què no van al Sudan, que hi ha hagut 300.000 morts? I allà les tortures són fàcils.
peten, tallen al viu els genitals dels nens, violen les nenes, enterren mort la gent a dins de les cases, enterren la gent viva, i són torturetes petites. I d'això ningú en diu res. Ningú en diu res. Però clar, aquests amics no, aquesta gent doncs no tenen de moment aliança amb els Estats Units, encara que Trump ha dit que si continua la matança hi enviarà tropes. Aleshores em pregunto, aquesta flotilla anirà cap allà? Bé, doncs ja el temps és el temps. En fi, volia acabar amb una frase de Václav Havel, que va ser president de Txecoslovàquia, que deia que cal tenir esperança, i que tenir esperança no és la convicció que les coses sortiran com un vol, sinó que val la pena lluitar per una causa encara que no se sàpiga els resultats finals. I això em sembla que es pot aplicar molt bé a Catalunya. En fi, doncs acabo aquest podcast i ens veurem el mes que ve, si Déu vol, com es deia abans, però esclar, això no es pot dir perquè seria molt reaccionari. I en tot cas hauríem de dir doncs, que amb permís d'Al·là, ja que som en un país multicultural, doncs deu ser l'expressió correcta. I això de multiculturalitat costa una mica de dir i també de passar-se, no? Fins i tot sembla que m'ennuego, però que jo m'ennuegui tampoc té gran importància. Això sí, tinguem present que el nostre país actualment està fins a l'aigua al coll. Catalunya fa dissabte. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte.